El Cercle d'Estudis Sobiranistes s'ha presentat aquest dilluns. La Fundació aplega intel·lectuals i estudiosos que treballen per la independència de Catalunya. L'objectiu final és la celebració d'un referèndum. Vol donar la paraula al poble de Catalunya i vol estudiar d'una manera pragmàtica i eficaç quins són les vies per arribar a crear un estat propi dins de la Unió Europea. Perquè la dependència de l'estat espanyol ens ha dut a una situació de decadència econòmica, social i cultural que cada vegada s'arrossega més. No estem en condicions d'aprofitar els avantatges de la globalització amb un estat que ens és contrari. O tenim un estat que va a favor dels interessos catalans o acabarem dissolent-nos i amb una societat no viable. La presentació del Cercle ha comptat amb el suport de Kenneth Gibson, diputat del Partit Nacionalista Escocès, que ha fet una contundent declaració. Independence is an idea whose time has come. We see no reason why Catalonia can also not become an independent state and partner in the European Union. I have no doubt that people in Catalonia who have families who may have came from Andalusia or from Castile will also benefit from being part of a new independent Catalan nation. When Catalonia becomes independent, Spain will have gained a good friend and neighbour rather than an unhappy lodger. We in Scotland look forward to the day when we can sit shoulder to shoulder with our Catalan brothers and sisters at the top table in the European Union. La multitudinària roda de premsa ha tingut dos moments àlgids. En el primer, Alfons López Tena ha defensat amb força l'independentisme dels nous catalans. Jo sóc fill d'andalús. Jo sóc fill d'andalús, m'estimo Espanya i m'estimo la llengua castellana, que és la meva segona llengua. Simplement és que Espanya no és el meu país. Era el país del meu pare, però no és el meu. Aquesta és la diferència. Llavors, no hi anem en contra d'Espanya, no hi anem en contra de la llengua castellana. Després, quan se li ha preguntat a López Tena si era compatible ser membre d'una fundació independentista i alhora ser-ho del Consejo General del Poder Judicial, aquesta ha estat la seva resposta. M'agradaria que aquesta pregunta se li dirigís al senyor vocal González, que des del primer dia ha estat membre del Foro d'Erma, o se li dirigís al senyor Requero, que des del primer dia és membre, cosa totalment legítima, per altra banda, de l'Opus Dei, o que se li dirigís al vocal Adolfo Prego, que és magistrat del Tribunal Suprem, sala penal, i va constituir i és membre del patronat o del Consell Assessor de la Fundació en Defensa de la Nació Espanyola, que és la que va presentar la querella contra Rubianes. Llavors, el Consell del Poder Judicial és un organisme, diguem-ne, peculiar, per dir-ho d'una manera suau, i aleshores aquesta peculiaritat produeix aquesta mena d'actuacions que fan. Llavors, si ells poden ser-hi al Foro d'Ermo, a l'Opus Dei o a la Fundació de Defensa de la Nació Espanyola, jo no puc ser-hi a un cercle d'estudis sobiranistes? Suposo que les lleis són iguals per tothom. Els membres de la nova fundació han deixat clar la seva llibertat de moviments respecte als partits polítics. Ningú no es pensi que estem promovent un pacte, per exemple, entre partits nacionalistes per gestionar les engrunes d'una autonomia esquifida. Nosaltres estaríem a favor, diguem-ne, d'un pacte transversal, de la construcció d'un bloc independentista, però en el qual el programa de govern fos la convocatòria del referèndum d'autodeterminació. I això en aquests moments, quines forces polítiques ho podrien avalar? Que són, i recalco, són ja majoria en el Parlament de Catalunya. Doncs aquelles forces polítiques que no han renunciat al dret a l'autodeterminació d'acord amb la declaració del 89 del Parlament, és a dir, Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds. Aquest think tank espera en els propers dies començar a rebre més adhesions d'intel·lectuals. No tenen fixada una data respecte a la celebració del referèndum.